estan supercontents. S'han llevat ja, i quan han dit que aquí a Vallvidrera havia nedat, doncs estaven molt contents. No em tiris la bola, Roc? El gruix no ha sigut considerable. No ha gelat, tampoc. He tirat una mica de sal amb els carrers més d'empinada, no? De prevenció. Però si un cas fos la nevada més forta, doncs clar, que la gent no es quedés col·lapsada, no?